Hola, què tal? Seguim parlant d'inestabilitat de tarda durant aquesta última setmana i seguirem fent-ho durant la propera. De fet, si observem quins són els mapes de precipitació prevista per les properes hores, es continuen veient aquests camps que es comencen a donar a partir del migdia, així que tornarem a parlar d'aquests núvols d'evolució. De fet, anem a veure com serà la jornada de demà, i és que s'espera una jornada amb temperatures molt similars a les que es tindran avui, amb temperatures màximes lleugerament més baixes i núvols que aniran creixent a mesura que avancin les hores. Seran més intensos i amb tempestes sobretot al sector central i es podrien desplaçar cap a la Catalunya central amb el pas de les hores. De fet, el Servei Meteorològic de Catalunya manté actiu l'avís per intensitat de pluja per la jornada de demà, així que recomanem que extremin les precaucions. Ja començarem la setmana de nou amb cel poc ennuvolat al matí, amb creixement de núvols a partir del migdia. Seran núvols que afectarien també sobretot a la zona del Pirineu central, amb més força que podrien venir localment acompanyats de tempesta. Dimarts es repetiria aquest mateix patró, amb un cel molt més serè durant les primeres hores del dia, amb temperatures molt similars també molt estables a les que estem tenint per acabar la setmana, i amb tempestes, núvols que deixarien tempesta i que serien més freqüents sobretot a l'extrem del Prepirineu occidental, així que també recomanem que extremin les precaucions durant aquesta jornada. De moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.